Doncs en aquest aspecte pensem que els centres d'atenció primària han de ser un espai de trobada en el que les famílies puguin compartir d'alguna manera les inquietuds a l'hora d'educar els seus fills, els dubtes, i els professionals sanitaris, pediatres, infermers i infermeres de pediatria puguem fer un acompanyament, resoldre aquests dubtes, ajudar a restar ansietat o inseguretat que puguin sorgir en aquest camí de l'educació dels més petits. Doncs els contes són una eina que ens ajuda a una de les parts, de les bases de la parentalitat positiva, que és el compartir temps de lleure entre pares i fills. Els contes poden tenir una doble vessant. D'alguna manera poden ajudar-nos com a pares a transmetre missatges als nostres fills d'una manera més entenedora, però també poden ser un vehicle perquè els nostres fills trobin la manera de comunicar-nos determinats aspectes que els puguin angoixar en un moment donat. Traient el protagonisme d'ells i posant-lo a personatges de conte, per exemple, pot ser un vehicle molt interessant per poder facilitar que ens vehiculitzin, que ens expressin les seves angoixes, les seves pors i que després nosaltres puguem d'alguna manera acompanyar-los i actuar en conseqüència. Doncs bé, la parentalitat positiva converteix els nens en nens més segurs, en vincles més ferms i, per tant, podem dir de manera així una mica genèrica que protegeix enfront de moltíssimes conductes de risc. Si volem posar algun exemple concret, doncs el fet de tenir nens, com dèiem, segurs, que són crítics amb el món que els envolta, que són capaços de pensar i de decidir, doncs els pot protegir de conductes com l'abús de substàncies tòxiques o, si ens focalitzem en algunes patologies que habitualment amoïnen molt els pares per la seva gravetat, doncs els eixos de la parentalitat positiva ben aplicats poden acabar sent protectors dels trastorns de la conducta alimentària, com per exemple l'anorèxia nerviosa. Doncs un ingredient que potser a vegades no se'n parla prou i que és importantíssim a l'hora dels àpats, especialment els àpats en família, és la tranquil·litat. Aquella tranquil·litat que ens permeti concedir a l'àpat el temps suficient perquè es pugui desenvolupar d'una manera normal, una tranquil·litat que no sigui interrompuda per dispositius, per mòbils, per tauletes, per televisors encesos que puguin restar aquesta calma a l'hora de menjar, una tranquil·litat que permeti als pares i mares donar als seus fills, permetre que ingereixin en funció de les seves senyals de gana i de sacietat i, en definitiva, una tranquil·litat que converteixi l'àpat en un moment de comunicació, de compartir, en un moment en què la família pugui gaudir plegada.